Los arquitectos de Amitis, amb autoria de Jeremy Ducret i Romaric Galonier, amb art d'Agnès Ripocher, per 2 persones, duració de 30 minuts, majors de 10 anys i de l'editorial Maldito Games, el rei de Babilònia vol oferir un regal meravellós a la seva esposa, la reina Amitis, la ciutat més bonica que s'ha creat mai. Demana a 2 dels millors arquitectes del món que dissenyin aquesta ciutat i només la millor serà construïda. Ara toca a tu crear el millor disseny. Comencem l'explicació d'aquest Los Arquitectos de Amitis. Veureu que és un joc molt senzill, que és de fer patrons i té un gir que és un 3 en ratlla. La preparació està gairebé tot preparat. Veieu que en el tauler tenim llosetes i posarem a cada forat o a cada espai 5 llosetes de manera aleatòria i en retirarem 3 que aniran a la caixa. Molt bé. Tenim el marcador de puntuació, el tauler de favor dels reis i a cada persona li entregarem 6 targetes del seu color i tot les posarem, començarem per la cara A, que és la cara senzilla, per saber com puntuen cada edifici. També farem un mercat amb els patrons, amb les cartes de patrons i triarem qui comença. Molt bé. Després, coses que falten per preparar. Cadascú posarà una fitxa de puntuació al marcador de puntuació i una fitxa d'aquestes rodones al 0, per marcar que de moment no tenim punts o no passem del 50 o del 100. Molt bé. I la resta aniran, ens les quedem nosaltres, que seran els marcadors de favor del rei. Gairebé ho tenim tot preparat. Hem decidit que jo sóc la primera, doncs jo rebré 2 patrons per començar, que els poso aquí, i el segon rebrà 3 patrons, que els deixarem visibles per tothom. Molt bé, ara sí, tot llest per començar la partida. En el torn, en què consisteix? La primera cosa que hem de fer al torn és comprovar si tenim 3 arquitectes en ratlla o 4 arquitectes col·locats. Com això és el primer torn i no passa, no fem res. Si passés, el retiraríem del tauler. La segona cosa que hem de fer és col·locar un arquitecte per agafar un edifici. El podem col·locar en qualsevol banda, però, òbviament, l'objectiu és fer els patrons i l'objectiu del joc és aconseguir més punts que l'altre. Doncs mira, jo necessito un edifici blau per fer aquest patró d'aquí. Doncs agafo. I m'agafo la muralla. La muralla, veurem a la carta de puntuació que puntua 2 punts per cada muralla visible, incloent la que he posat, si està a les cantonades. En aquest cas sí, doncs avanço el meu marcador 2 punts. I ja seria el meu torn. Ja hauria acabat el torn i seria el torn de l'altre, que faria exactament el mateix. Agafa una fitxa de palau, que les fitxes de palau a la cara A és que obté un punt de manera immediata i agafa un punt per cada palau important i agafa una carta de projecte. I se'n destapa una altra. Doncs anem jugant. Jo agafo aquí un jardí i el jardí puntua per tot un punt per cada lloseta, incloent el jardí, que estigui al mateix nivell. 2 d'un nivell d'alçada, doncs 1, 2. Ara li toca a l'altra persona, agafa un jardí i em trenca la possibilitat de jo fer un 3 en ratlla, agafa un jardí i com abans, doncs, el jardí puntua per tots els edificis que estigui al mateix nivell d'alçada, o sigui, 2 punts. Molt bé. Jo ara també agafaré un palau i així aprofito, segueixo fent el meu patró aquest de 12 i puntuo per tots els palaus visibles, que només en tinc un, i agafo carta de patró, que en aquest cas doncs potser agafo aquest. No, agafaré aquest de 10. Veieu, ara mateix jo tinc 3 arquitectes, però en la següent torn meu no els trauria, perquè només els trauré
és en cas que hagués fet 3 en ratlla o de tenir ja els 4 arquitectes disponibles al tauler. Val? El Marc agafa lloseta, agafa una verda, que és la vivenda, i la vivenda puntua per cada tipus diferent d'edifici, inclosa la vivenda que tingui al seu tauler. 3 edificis diferents, 3 punts. Molt bé. I jo agafo la rosa, que és al mercat, i la col·locaré aquí. He agafat el mercat de color rosa, que puntua 2 punts per cada lloseta del mateix color, incloent el mercat que acabo de col·locar. Tinc 2 roses, 2 per 2, 4. Del 5 al 9. Val? Miro si he completat projecte, encara no he completat projecte. I l'altra cosa interessant és que veieu que he fet 3 en línia. Doncs què faig? Ara puc reclamar favor del rei. Vale, el favor del rei com funciona? Doncs depèn d'on col·loquem el nostre marcador, a final de partida puntuarem una cosa o una altra. En aquesta zona d'aquí hi podem anar els 2 colors, les 2 persones, i és un set collection, o una acumulació de punts, tants marcadors com tingui, tants punts tindré a final de partida. Aquí només pot anar una persona. Qui col·loqui, l'altre ja no té dret a anar. Si col·loco aquí, 3 punts per edificis d'un pis. Aquí, 2 punts per 2, 4, i aquí, aquestes que són les més diferents, serien 6 punts per llosetes que facin escala d'1, 2 o 3 pisos, i important que no valen les diagonals, han de ser de manera ortogonal. Aquí serien per 3 o més llosetes que tinguem a cada cantonada, i aquí és 2 punts addicionals per cada projecte que haguem aconseguit a final de partida. Doncs jo, per exemple, estic molt segura que aconseguiré projectes, vull aquests 2 punts addicionals per projecte. Veieu que ara mateix jo no tinc arquitectes per col·locar, però que hem dit que primer de tot hem de comprovar si tenim 4 o 3 en ratlla per recuperar-los. Doncs en aquest cas tinc els 4 i he fet 3 en ratlla, o sigui que recupero sí o sí. I torno a col·locar. Molt bé. Aprofito i què faig? I agafo un mercat i el col·locaré aquí. El mercat, que puntua 2 per cada edifici del mateix color que tingui el tauler, 2 per 3, 6, 9 i 6, 15. Doncs me'n vaig aquí. El Marc, com ja té els 4 col·locats, recupera els arquitectes i en col·loca un. També agafa mercat, que recordeu, puntua 2 punts per edificis del mateix color, que en aquest cas 2 per 3, 6. Molt bé. Un teatre. Vale. El teatre, com funciona? Doncs el teatre funciona de manera que puntuo pels arquitectes, o almenys a la cara A funciona per puntuar tots els arquitectes, és igual del color que sigui, que hi ha a la taula central. Hi ha 3 arquitectes col·locats, aconsegueixo 3 punts. Agafar una muralla, la col·loca en un dels costats, puntua 2 punts per muralla visible, només en té una, i gràcies per moure'm els meus punts. I 2 punts. Molt bé. Me'n vaig aquí, agafo un jardí. El jardí, recordeu que puntua per totes les llosetes que estiguin al mateix pis que el jardí que he col·locat. Tinc 1, 2, 3, 4, 5 llosetes al pis 1, puntuo, i el jardí està al pis 1, doncs puntuo 5 punts. 5 punts, 18, 23. Molt bé. I veieu que he completat aquest projecte. Li donem la volta per marcar que està completat i ja està. I seguim la partida. I ara li tocaria una altra vegada al Marc.
Veieu que compta els arquitectes, hi ha 6 arquitectes, 6 punts. Molt bé. Doncs jo també faré el mateix que ell. Agafo un altre teatre que el col·loco aquí. I hi ha 7 arquitectes al tauler, doncs 7 punts. I sense adonar-me he fet 3 en línia. Moltes gràcies al Marc per fer-m'hi pensar. Molt bé, doncs ara he de triar què escullo. I me'n vaig aquí a baix, que recordeu que aquesta línia de baix sí que podem anar els dos. El Marc col·loca també, s'emporta la muralla, 2 punts per cada muralla visible al tauler, si està en un dels costats. I el Marc ha aconseguit a favor del rei, col·loca a favor del rei i se'n va a 3 punts per edifici, 2 punts per edifici de pilar de 2 que tingui. Molt bé. Recordeu, tinc 4 arquitectes o 3 en línia. En aquest cas tinc les 2 condicions, recupero i col·loco. Com acabaria la partida? Molt senzill. En el moment que hi hagin 2 piles buides, més o menys podeu intuir que quan queda una lloseta d'això, doncs es pot provocar al final de partida. Què passa? Si al final de la partida el provoca la primera persona que juga, l'altre té dret a jugar un últim torn. Si és l'altre qui provoca al final de partida, és a dir, que buida la segona pila de llosetes, sí, quedaria una cosa així, per exemple. Si veieu que queda així, doncs jo no tindria dret a jugar un altre torn, perquè sóc la persona que ha començat la partida. Com es puntua? Molt bé. Es puntua de manera els punts que tenim acumulats fins a aquell moment de la partida, els projectes aconseguits, els que no s'han aconseguit, doncs mala sort, i per últim, els favors dels reis que tinguem comptats. Doncs, per exemple, si estiguéssim ara mateix, jo comptaria 2 punts pel projecte, els punts d'aquest projecte, que són 12, més 2 del projecte, més 2 punts pel projecte que he acabat. I 4 punts perquè tinc un marcador en aquest comptador. D'acord? Guanyar la partida qui tingui més punts al final. Doncs això és els arquitectes de Mythis. Espero que us hagi agradat. És un joc molt senzill, però que sí que té aquest punt de tàctic que és molt xulo perquè no ho sé, a mi m'ha agradat molt i li trobo molt rotllo per treure a 2 així en moments que no tens ganes de pensar molt. Però que sí que et fa pensar. Doncs això, si us agrada aquest tutorial, doneu-li un like, feu un comentari i si encara no ens seguiu, seguiu-nos per més contingut en català i per més tutorials en català. Fins a la propera. Adeu!